El Kazum dona poder, de quin bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Things, erupció, Kazum Power. Recuperem el Kazum! Així és on els vilans tenen el Kazum. La base de Mr. King. Recordeu, el Kazum és l'única clau que pot obrir el portal perquè torneu al vostre món. Però si el tenen els vilans, usaran el seu poder per a fabricar milers de robotòxics fins a conquistar-ho tot. El custodien al laboratori del professor K, així que entreu sense ser vistos i trobeu el Kazum. Fet! Avui salvarem Kabum! L'estàtua ha quedat a la seva imatge i malvolença, Mr. King. Perfecta per a la festa d'esta vesprada. Sí, professor K. Hem de celebrar que tenim el Kazum totpoderós amb el qual conquistarem Kabum City. I que guapo i maligne que he quedat. Veritat que sí, ronronet. La porta és la nostra oportunitat. I com evitem eixos tios? Tinc un pla. Aquesta panxeta tan redoneta, ronron? Però on vas, xicotet meu? Espere, senyor! I ara què? Estos dos cada volta estan pitjor. Vinga, entrem-hi. El professor està entrant. Si el seguim ens portarà al laboratori. On deixa els globus, professor? A la sala de festes. Per ací. I ara... Deixa'm passar. No, jo vaig primer. Podeu quedar-vos quiets un minut? Mireu, el professor K hauria de passar per ací. No puc més. Ja podria fer-ho el professor K en comptes de cridar Encara no he preparat el pastís per a la festa? Professor? No vos pague per a fer el gos. Però si no ens paga... No canvieu de tema. Vull que el bescuit quede tan esponjós com la meua turbobutaca de massatge. Seguiu la recepta. Mr. King vol una rèplica exacta del Kazum que acabem de recuperar. Ah, i recordeu, res de cacauets. Al senyor li assenten mal i es rovella. Vinga, que se'ns escapa! L'equip més fabulós, Mr. King i el professor. Arribaré fins al Kazum, baixant amb l'ascensor. I veuré els robotàxics que estan en producció. Fatal, fa mal, fa mal! Pitjor que l'alarma de bon matí. Una altra volta rates en els conductes cada setmana igual. Fumigar. Ha dit fumigar? Però quin tipus de rates volen fumigar amb això? No sé cap a on anem. On no ens convertisquen en formatge ratllat? Per ací! Res com l'olor del Kazum. Ara que la meua màquina ja funciona bé, podrem fabricar una infinitat més de robotòxics. Ja no sé ni quants en tenim. A veure si aquests protozous batxoc que s'han acabat el pastís. Quin exèrcit que tenen muntat. I el Kazum no para d'espurnejar. Això no pot ser bo. És l'experiment que va obrir el portal i ens va dur a Kabum City. Pot haver-hi trampes. No podem agafar el Kazum sense més ni més. Xics, mireu! És cert, és igual que jo. Què fas? Tranquils, no passa res.
fàcil, però així serà més emocionant. Això ha estat a prop! Si es trenca el Kazum, adeu al món. Busqueu una eixida, jo me n'encarregui. Este pastís és tan bonic com el moment en què Mr. King reconeix un dels meus èxits i em fa ixe mig complit. Què ha sigut això? Han furtat el pastís! I el Kazum? Han furtat el Kazum! Atrapeu-los! Voleu el Kazum? Doncs agafeu-lo! Agafa, que no es trenqui, pot esclatar! Ai, el Kazum ha explotat! Ai, però quina explosió més bona! Això és el pastís i sot opinart! Atrapeu-los! Heu trobat a faltar? Sí! Correu! De pressa! No escapareu d'ací! ¡Vertium! ¡Lacey deu estar per ahí! La porta s'està tancant! Deixeu-me-ho a mi. La porta! No aguantaré molt més! Agafeu-lo! No! Enhorabona als tres. I quin Fury? Així es fa! Ho he aconseguit! Operació Kazum superada!